Hola nens i nenes! Us volíem saludar totes les mestres d'infantil perquè encara no podem tornar a l'escola. Us trobem molt a faltar i tenim moltes ganes de veure-us. Ja sabem que teniu ganes de sortir al carrer, de jugar amb els vostres companys, d'anar al parc i de veure la família que no viu amb vosaltres. Però ens hem de quedar a casa per cuidar-nos i cuidar els altres. Hem pensat que cada setmana haureu de fer 5 activitats i d'aquestes us especificarem quines 2 o 3 seran avaluables. Els papes i les mames ens enviaran el que heu fet a casa i així veureu com treballeu. Aquestes activitats us les enviarem per correu electrònic i les podreu anar fent durant tota la setmana. Organitzeu-vos de la manera que us vagi millor. Totes les propostes que us enviem continuaran sent xules i divertides i segur que us ajudaran a passar millor les estones d'avorriment. Podreu experimentar, escriure, llegir, crear, buscar, imaginar, elaborar, comptar, raonar i totes aquelles coses amb les que gaudim quan estem a l'escola. Cada classe tindrà un correu electrònic nou, diferent al del bloc, per poder-nos enviar cada dilluns, després d'haver fet les activitats, els vídeos i les fotos, on segur que us veurem molt motivats i molt engrescats. A part d'aquestes 5 activitats, totes les nens i nenes que vulgueu fer més coses, podeu entrar en el blog i consultar les propostes i recomanacions setmanals i els dos reptes. Segur que us ho passareu molt bé. Estem desitjant veure com aneu treballant, creixent i aprenent des de casa. Us enviem tot el nostre amor, una forta abraçada i molts petons!